que té la pintura d'August Puig, crec que hauríem de recórrer al terme expressionisme abstracte, perquè si no hi ha dubte que sempre i en tot moment va ser fidel a l'abstracció, el seu potencial expressiu va recórrer una gamma àmplia i de gran potència. Des del que Sienlot va denominar salvatge violència que evoca aquells paràgrafs de l'Ote Amo que canten a l'oceà, fins a imatges d'un lirisme i una espiritualitat fora del comú. L'August va deixar d'anar al col·legi a l'edat dels 14 anys, esmento. Ell ho explicava per l'aire enrarit que respirava a l'escola i perquè aquesta edat ja tenia clar que volia ser pintor. Estem parlant de l'any 1944 a l'Espanya del general Franco. Tot va començar amb l'esmentada beca de l'Institut Francès, que va fornir a l'August la possibilitat d'accedir a la nova Europa de la integració dels anys 50 i 60. Què hi ha en les pintures de l'August? És una cronologia, com hem vist, i cal sempre que estigui present. O què hi ha en aquestes pintures? El sentit, aquests elements, aquestes emocions, és el que l'August vol, plasma a les seves obres. És des d'aquesta perspectiva que les hem de mirar. Una de les coses que realment em hizo pensar en la profunditat, no solamente en esta directa volcarse en la tela, volcarse en los amigos, volcarse en la vida, volcarse en las cosas, sino en la reflexión que también tenía dentro, era que leía mucho. Y una cosa que a mí me gusta mucho, porque yo también la hago, que no sé si es bueno o malo, releía. August no se conformaba con leer un libro una vez. August volvía a leerle otra vez al cabo del tiempo y otra vez al cabo del tiempo. Yo recuerdo más de una vez lo dije, estoy volviendo a leer las memorias de Adriano. Y al cabo de un cierto tiempo decía, estoy volviendo a leer Séneca. Y yo pensaba, bueno, ya está bien. Y otro día me vine y me dije, es que estoy volviendo a leer Homero. Y yo pensé, bueno, pues muy bien. August estimava la gent, això és important, estimava, per tant, la tertúlia, que a la Mediterrània és la màxima expressió de convivència i amistat. I això tant és així, això ara parlaré més que com a escriptor, com a historiador, que els antics grecs donaven tanta importància a la tertúlia que ho anomenaven simpòsia. Catalunya té un enorme deute històric amb August, per una qüestió. És a dir, August, per la seva aportació pictòrica, és absolutament fonamental. És a dir, no podem entendre la història de l'art català, espanyol i europeu sense l'aportació d'August Puig, que és una, a més, de les més originals. És que jo podria dir tantes coses perquè dic, va ser l'amic més bo que he tingut sempre, August. O sigui que... I després, l'última col·laboració en aquest aspecte que vam tenir és la del ballet Els Cinc Continents, que jo vaig estrenar l'any 68 al Teatre del Liceu i vaig dirigir a l'orquestra jo mateix, l'any 68, o sigui que fa 41 anys, i l'August va fer els decorats. Aquí lo passava molt bé. Primer de tot, ell sempre pintava, sempre venia a l'estudi a pintar i així. I després, quasi sempre, pràcticament cada dia, va ser ja una tradició, se pot dir, que a la una ens trobàvem a la plaça a prendre una copa junts amb els amics i moltes vegades, al vespre, ens trobàvem per jugar a cartes, un joc que Sixte va portar a Eivissa, que se diu La Podrida, i, bueno, lo vam passar molt bé. Una de les coses que recordo del meu pare és, evidentment, la vida social, la intensa vida social que tenia.
Per exemple, de petit, quan tenia 12 anys i em van portar a Frankfurt, on tenia un parell o tres d'exposicions a Alemanya, i aleshores doncs, vaig viure una temporada allà. I per mi, clar, això va ser un fet molt impactant, no? El fet de relacionar-me amb persones d'altres cultures, perquè no era únicament alemany, sinó que hi havia americans, es parlava francès, o sigui, també hi havia un altre nòrdic. I era un ambient doncs, molt interessant per un nano, no? Que venia d'un medi de Barcelona, en què no sempre estaves acostumat a fer-te amb gent estrangera.